Bueno, aquí podem veure com engeguem l'ordinador abans d'obrir-lo per comprovar que tot funcioni perfectament i podem veure com realment s'hi funciona. Un cop hem comprovat que tot funciona, desconnectem l'ordinador per poder obrir-lo i treballar. Aquí obrim els dos panels laterals per poder treballar amb l'ordinador. Aquí primer toquem el xassis de l'ordinador per evitar les descàrregues magnètiques i llavors desconnectem tots els cables. Ara procedim a descargolar la font d'alimentació per treure-la de la caixa. Ara procedim a desconnectar el disc dur i a descargolar-lo de la caixa. Ara traiem el frontal panel de la caixa. Ara descargolem la placa base per retirar-la de la caixa. Ara procedirem a posar-nos la pulsera antiestàtica i per no rebre ni descàrregues ni res i és aconsellable per quitar la RAM. Ara retirarem el ventilador de la CPU. Aquí us deixem el preu de cada component.
A continuació, muntem la placa base a la caixa i la cargolem. Ara netegem el frontside panel. Un cop netejat, muntem el frontside panel. Ara muntem i connectem el disc dur. Ara muntem i cargolem la font d'alimentació. A continuació, ordenem els cables perquè quedi més net i els connectem. Per acabar, tanquem els panels laterals. A continuació, enxufem i engeguem l'ordinador per comprovar que funcioni.